Ara anem a Peníscola. Quina meravella, Peníscola. Dos joves de la localitat han començat a buscar totes aquestes receptes tradicionals perquè no es perguen i per a publicar un llibre. Per a publicar un llibre que han estat ahir investigant receptes tradicionals. Andrea Jarque se n'ha anat a conèixer-los. Andrea, i avui la cosa... No en tenim Andrea, per ahir? Sí. La cosa va d'arrossos, no? D'arrossos, de dolços, la cosa avui va de tot, perquè José i Javier estan en plena investigació, així els tinc cuinant aquestes receptes tradicionals que estan tractant de recuperar. José, t'he pillat, mai millor dit, amb les mans en la massa. Acabant de fer-ho, sí, molt bé. Què és el que estàs fent ara? Ara estem fent una farinosa de moniato, que consisteix en una massa dolça en una confitura de moniato, que normalment se solia fer molt a Setmana Santa. Seria el que coneixem ara com una mena de la mona de Pasqua. Sí, lo que uno conocía así antes como para celebrar la Semana Santa y todo eso. I què és el que té de diferent a les mones d'avui en dia? Bueno, esta és més tradicional. Estem parlant confitura moniato, que avui en dia el que és tot això pues, se menja poc, i la massa dolça. Bueno, la massa dolça millor sí que les mones sí que segueix treballant-se, però la forma no tant. Això hauríem de farcir-ho, no? Què te pareix si fiquem ahí un farcidet? En la confitura esta. Com esteu trobant aquestes receptes? A qui li esteu consultant? Pues la veritat que parlant amb gent gran, l'única forma de treure i poder averiguar tota aquesta classe de plats és parlar amb gent gran, que són els que ho han viscut, ho han menjat i d'una manera o altra ells ens ho transmeteixen a nosaltres perquè aquestes receptes no se perguen, perquè cada vegada la gent cuina menys a casa i la veritat és que s'estan perdent. Imagina que fins i tot hi haurà receptes que avui en dia ja ni es cuinen a les cases. No, doncs tenim unes quantes receptes, bueno, no moltes, però 3 o 4 receptes que la veritat molta gent de l'anomenem estan dient que no l'havien sentit mai. No l'havien sentit mai. Ara descobrirem algunes d'aquestes receptes perquè en tinc 3 que per a mi estan en el top de les més curioses, sobretot pel nom que tenen. La pinta és espectacular. Així tindríem la nostra mona. Tindria aquesta forma allargada que no és habitual a lo que nosaltres estem acostumats i, clar, això ara aniria al forn, estaria un ratet, no, José? Sí. Anem a fer màgia, com estem a la tele, la màgia de la tele, i ahí tindríem l'altra hauríem feta, que seria esta mona que té un pintón, això, amb el sucre per damunt, que això és mel de romer. Esta seria una de les receptes que estarà publicada al llibre. Esta estarà publicada al llibre, sí. La mona allargada. Però després anem a conèixer una altra que tenim així, a Javier, l'altre cuiner i amic, perquè estàvem discutint antes, Javier, que si éreu més amics o més cuiners. Bueno, és com la gallina i l'ou. Un sense l'altre no funciona. Què és això de les borraines? Les borraines, doncs, bueno, és una herba que creix... Bueno, és una mala herba. Una mala herba que les tenim així, no sé si les veieu. El que passa és que ara anem a fer els crespells. Els crespells és pasta. És una pasta tradicional que feien les ames de casa i que, bueno, que en realitat no és més que ou, llet i farina. Doncs I hi ha gent que fica una miqueta de ratlladura de llima i hi ha gent que no. I ja està. És això. Anem a ficar-les allà a aquest oli ben calent. Les borraines són... Després les borraines se fa en el mateix... En el mateix dels crespells, en la mateixa pasta dels crespells, se fan les borraines. Les borraines, clar, són silvestres, naixen on elles volen. Exacte, és una mala herba, que se diu. D'on les heu tret, estes? Estes, d'aquí de Peníscola, de la partida com se diu, de les argires. De per així de la zona. No vos ho passareu bé ni res descobrint receptes, perquè imagino que també haureu fartat bona cosa per provar-les. Pues sí, portem ja un parell de setmanes que... estem fent les receptes tots els dies i alguna, la veritat, que tampoc no ha sortit el bé que volíem i les hem tingut que repetir, però molt bé, ha sigut molt curiós, moltes receptes que molta gent les desconeixem i ara les hem tornat a reviure. Javier, quantes hi haurà en el llibre publicades? Suposem que entre unes 25, de 22 a 27. 25 receptes. A veure si s'acaben de fer esta borraina i este crespell, perquè m'agradaria eixir fora. Tenim una taula amb algunes d'aquestes receptes exposades. També traurem estos dolcells d'ací per a que vegeu el treball que esteu fent, perquè esta idea ja duia anys en el cabet, no? Sí, nosaltres ja, bueno, com som dos amics, hem parlat molts cops, hem parlat de voler fer un llibre. Per no perdre la cuina tradicional d'aquí de Peníscola. Efectivament, que la cuina tradicional és molt bona. Tots a la casa de les nostres iaies tota la vida hem menjat així, i això no hi ha que perdre, i més així en la terra que tenim uns productes que això dona gust. Claro.
I entonces pues, hem intentat, i ara hem trobat l'oportunitat de poder començar. Què te pareix, Javier, si les traiem ja encara que estiguen ahí mig fetes i molt anem a veure aquesta taula? Perquè jo estic desitjosa de que conegueu aquestes receptes que tenim ahí preparades. Molt important, ja sabeu que així, quan més sucre, més dolç, hi ha la borraina, hi ha que ficar-li bona cosa de sucre per a que estiga ben bo. Bueno, anem cap a fora, si te pareix, Javier i José, i anem a conèixer, perquè mireu, tinc 3 receptes que són una passada, sobretot pel nom. Una se diu malcotxe, l'altra se diu la coca, com era? La coca fonedora. I lo dels collons, com era això dels collons? Brandacollons. El brandacollons, que a més du figa de mar. No vos dic res i vos ho dic tot. Ara ho anem a conèixer. No sé què dir, en este moment... És un plat que el nom se moment no sé què dir, que la Andrea. pinta és boníssima. El brandacollons porta figa no sé què. Màxim, què dius? No, que no podria repetir els noms. Brandacollons, que ha de ser fort. Jo pense que és fort. Pense que és fort. Afortunadament han escrit un llibre, ho podrem llegir. Que això és la figa de mar. Mireu, aquesta és la taula. Així tenim algunes de les receptes. Anem a conèixer aquestes 3 que més ens havien cridat l'atenció. Que és una figa de mar, Andrea. El brandacollons és este. De què està fet? I que és una figa de mar. Polp, congre i la figa de mar. Espera, que Màxim té ahí un dubte, que si no, no dormirà esta nit. Me pregunta què és una figa de mar. Jo tampoc ho sé. Una figa palera encara arriba, però una figa de mar ja no. Què és la figa de mar? Podem agarrar una similitud a la figa de terra, de l'arbre. És de la mateixa forma, mateix color. El que passa és babós. I això s'adhereix als caragols. És com un paràsit, per dir-ho d'alguna manera. On la tenim així? On la podríem identificar? Seria això, no? La figa de mar seria això? Està més fosqueta, sí. Molt bé. Doncs, i seria el brandacollons. Després teníem el malcotxe, Javier. Què és això del malcotxe? El malcotxe pues, és carabassa, Ai, que bo. mel. És paregut a l'arrop d'itallaetes que se diu. Malcotxe té bona pinta, Valencians. Pues aquí, en vez de fer-ho en el mosto, se fa en mel. Ben bo, dolcet. Malcotxe. Sabeu per què això de brandacollons i malcotxe? Els noms vos han contat d'on venen o la gent majoria no se'n recorda? No sé, el brandacollons me l'han dit avui que si era perquè, com a la mar, la gent va brandant, doncs brandant al final... Algú diria, este plat brandacollons, i ahí se quedaria. Exactament. I el malcotxe no sabem el nom. El malcotxe ja és complicat. Això seria... Sí, el mal, però ja el cotxe no... I esa frase jo la dic molt. El cotxe fa 80 anys o això, molts de cotxes no sé si... No. Jo que sé, o algú, jo que sé, a saber. Calla, calla. Són dubtes que es quedaran ahí. Què més tenim per així? Perquè... Digues, Maria, digues. No, que els diners i els brandacollons per a les ocasions. Efectivament, per a les ocasions i que ahí es queden. Quines més receptes tenim? Perquè parlàvem també que els arrossos tenen moltíssima importància. Estem en una terra d'arròs. Sí. La veritat que sí en tenim dos. Per Mira, exemple, arrossos. tenim l'empedrat, Ai, que que és un bo. arròs que se fa en abadejo i fesols. I este és un típic marineu, no? Un arròs així mig melós caldós de sèpia en galeres. En galeres. Imagina que els mariners també hauran tingut el seu paper protagonista perquè marinera a la mar sempre ha cuinat amb la cuina d'aprofitament. Sí, la veritat que Ja, moltes receptes de les que tenim són marineres. Doncs gràcies a tota aquesta gent que ha traslladat els coneixements a estos dos amics i cuiners. Quan es publicarà el llibre? Suposem que a finals de maig, principis de juny. Encara no tenen nom, Màxim. Si se t'ocorrís alguna cosa per al brandacollons, això te deixem que li fiques tu el títol. Em quede així amb ells, a veure si a més me deixen tastar aquestes receptes de tota la vida i continua aprenent, que ja veus tu que ha sigut tota una sorpresa conèixer a estos dos amics. Una sorpresa i de noms, sobretot.